hem oferit la millor llei de serveis socials d'Espanya. Mire si tenim que oferir. Estem posant ordre un sistema que el problema no era la col·laboració público-privada, el problema era la mercantilització del sistema i la utilització de la col·laboració público-privada per saquetar les actes públiques. Són coses diferents. Senyor Woodward, les entitats del tercer sector portaven 20 anys, 20 anys reclamant un concert social, que s'ha fet realitat en el Botànic, que ja funciona en diversitat funcional i s'està posant en marxa en els altres àmbits. Mire vostè, senyor Woodward, tenim un sistema social ara que comença a semblar-se a allò que hauria de ser en una democràcia avançada. Queda molt per fer, clar que sí, moltíssim per fer, però si vostè veu la diferència del 2015 fins ara, així, en polítiques socials s'ha fet un miracle que no s'ha fet en ninguna part del món. I així ho estan reconeguent tot el món.